¿Qué tal, señora? ¿Cómo estamos bien aquí? San Juan al aparato? No, és broma. Soc el Pau. Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo. Avui és dia dijous, 27 d'abril, i avui intentaré anar a conèixer a un puto ídol. I qui és aquest puto ídol? Doncs és ni més ni menys que Valentí San Juan. El Valentí, per si alguns no el coneixeu, és una persona, abans treballava a Catalunya Ràdio o a TV3, ha participat en programes com Etiquetats, Visto lo Visto i coses així, que és una mica famosillo. Però bé, fa un temps li han passat una sèrie de coses, com ara que el van fer fora de la feina, se li va morir la mare, etc. I va decidir canviar la seva vida completament i adoptar un estil de vida molt més esportista, per dir-ho d'alguna manera. I bé, què coi foto jo caminant a una carretera? Doncs el meu problema és greu perquè m'estic especialitzant en perdre abusos, cosa que em preocupa. Bueno, el Valentí va dir que faria una xerrada a la UNCET, que és una universitat així de màrqueting i tal, que està a Terrassa, i bueno, jo em vaig interessar, m'hi vaig apuntar, i bé, estic venint cap aquí per venir, en teoria, amb tren i bus es podia, però sóc tan cafre que m'he equivocat de l'estació de baixar el tren i he perdut el bus, així que no em queda més remei que venir a peu, que són com uns 4 quilòmetres o una cosa així, però bueno, tu, què hi farem? També, no sé, més aventura, jo què sé. El meu pentinet deu ser, curiós, com a mínim. Per aquí, jo què sé. I a mi la veritat és que la xerrada no m'importa gaire, però bueno, vinc aquí, aviam si el puc conèixer i tal, i ja està. Vaya repetxín, aquí, una tonteria. Joder. Uau. Mira, ja arribem, em sembla. El que us estava comentant és que el Valentí, doncs, no sé, és la típica persona que mira el seu vídeo al dia i t'alegra el dia. ¿Crees? Yo creo que te llena más y te hace más. Vinga, pues res, senyors, moltes gràcies i espero que com a mínim marxeu d'aquí pensant que, si, com us deia abans, si algú tan poca cosa en tots els sentits com jo hem pogut experimentar en tots aquests sentits, què no podeu fer vosaltres amb una mica d'ajuda o amb una mica de força o amb una mica de ganes, amb una bona idea, intentant tirar tot això endavant, d'acord? Doncs vinga, va! Bueno, jo soc mini-youtuber i... Què mini? No existeix el mini-youtuber. Ets youtuber o no ets youtuber? D'acord, soc Doncs ets youtuber. youtuber. D'acord, però tinc una pregunta. Ai. Perquè jo m'expresso en català. Sí. I tu en castellà, no? Sí. Per què? Hòstia, mira, és una bona pregunta i de fet no sempre ha estat així. Quan ho fèiem a la ràdio... Bueno, exacte. Primer quan ho fèiem a la ràdio amb el Vist i no Vist o quan ho fèiem en el programa d'Orina o el que sigui era en català, quan vam fer el programa TV3 en català i és més, quan vam començar a fer el format online es deia Vist i no Vist també i també era en català. Què passa? Que va arribar un moment que ens vam donar compte que el programa anava creixent però que no creixia eren els patrocinis i que allò era insostenible i que arribava un moment que cada cop hi havia més públic, més audiència, més gent, etc. Però quan anàvem a una empresa a explicar mira quanta gent ho veu, etc. ens deien, doncs mira, si hi hagués una mica menys de gent però que en canvi això fos en castellà de tal manera que nosaltres ho poguéssim aprofitar a tota la nostra comunicació, apostaríem. Nosaltres, entre tots els amics, entre tots els que estàvem al programa, entre les famílies, etc., sempre havíem parlat en català i vam dir, com collons ens posem a parlar-nos en castellà entre nosaltres, però va arribar un moment que era o això o tancar. I vam dir, bueno, tot i que el risc és perdre gran part de la gent que ja ens segueix, que era poca però que hi era alguna, i tornar a començar de zero vam dir, bueno, sembla que el mercat el que ens demana és això i que no hi ha manera de fer-ho d'una altra manera, doncs provem-ho. Va costar, al principi ens va costar en tots els sentits, però va funcionar. Vale, prenc notes. No, això no vol dir que tu hagis de fer en castellà, és a dir, crec que a dia d'avui ja hi ha mercat, ja està preparat i tal, però sí que és veritat que és possible que hi hagi algunes barreres més, tot i que també hi haurà alguns avantatges més. D'acord, bueno, jo com que tampoc tinc previst aquí, doncs... Ens està fent fora ja. Uah, em quedo aquí que em toqui el llum una mica perquè s'està fent de nit ja. Bueno, s'està fent de nit, és a dir, és de nit ja. Però bueno, no hem pogut sortir. M'ha firmat un autògraf al Valentí, l'Horatius, que bé.
Llavors, bé, s'ha acabat, em toca aquí tornar puta peu fins a vés a saber on, no sé. La primera estació que trobi la pillaré al tren i cap a casa, tu. Sort que demà és festa! Vinga, espero que us hagi agradat molt el vídeo. Si us ha agradat, feu-m'ho saber. I res, que vagi molt bé. Disfruteu del pont, que tot just ara comença. Vinga, va, a casa a fons. Adéu!